Sí. Aquest va ser guapo per dalt, amb la bici d'en Giovanni. Hòstia, que guapo, no? Collons. Hola. Hola. C'est super, hein? Sí. Demà va ser el 2015. O el 16. Hòstia puta! Uau! Al costat es passava la veu. I això no ho feia, hòstia. Ai, hem parat. Ho has gravat o no? No, no estava gravant ara. Ah, tio. Prueba de arrancarlo, Martí. Hòstia puta, tio. Ara. Ni tants cari. Status quo! No veo nada. No entès res. Aquesta és bona, de foto. La rápida camping. Dale, Manolito. Foli, estic gravant.
I el que passés està més clarisser tot, Què vols dir més clarisser? El veu més blanc. I és una putada, que ara es posi aquesta boira. Jo pensava que tindríem un dia de collons. Sí. Majoritàriament sol posada, tio. Deu ser tangent, no? Sembla que sí. Que podríem menjar bocata a algun lloc. Sí, podríem menjar-lo aquí. Són 2:15. Aquí és on te vam menjar l'altra vegada. Sí, em fotre allà, A la fusta. allà sota, sí. Pues, fem el mateix. Que tal, veus? Sí, tu. El maco que seria? Bueno, ara, si és així, pots anar fent, no veiem res. Ho vam un cop, una vegada que vam arribar amb neu fins a... I que vam anar... Pep, a la Colomina vam estar tu i amb la Glòria, Cuida, és quina llàstima que no es vegi el fondo. Home, aquí és on l'equip d'entrar. Ui! Ah! Ah! Que tancades, tio. I amb tanta pedra. Aquestes són molt putes.
Pep, de què que no et foto la bici sobre el cap? Quan estaves començant a baixar, se m'ha girat per sobre. Què, Joan, hi ha flou? Molt de flou. Sí, no? Però bueno, amb això s'aprèn, home. A trams. Aquí fa 60 aquest desembre, no? Sí. Es convidarà a la festa també o no ho fa? Eh? Oh! Hòstia! Oh. Cuida't dels braços, tio! Ja estic acostumat. Ui, Pep!
Saps el pont de Rus? Que està per davant d'aquest estany. Ah, vale. Crec. Hòstia, t'està filmant, ho veus que estava vermell? Ha fet pampallugues? Sí, li fotem, doncs? Bueno, hem d'anar per aquí, segur, mira'ns-ho bé, Ens veiem bé que hem d'anar per aquí. Espera un moment. Jo suposo que sí, perquè seguíem el GR. Però, bueno... Hòstia, foto el peu amb una pedra i... Voleu passar i faig foto aquí amb l'estany. Va. Uau! No val res, això, Hòstia puta, tu. I he vist la drecera que heu fet aquí, aquella zigue-zaga. Ja hem de dir. Ja. A mi em va de conya, me les marqueu. Aquí és on t'haurem de tirar avall, El camí està aquí baix. Sí, sí. Sí, sí, sí. A veure on s'agafarà. Jo per mi que hem d'anar fins allà i començar a baixar a l'altra banda. Sí, no, hem de tirar un palet més. Bueno, ara aquí en deixem un, Bueno, allà dalt n'hi ha un. Aquest que va recte. No, sí, hem de començar aquí. Hem d'anar a l'esquerra i n'hem de deixar un altre i hem d'anar passant aquí.
Ui. Anem amb compte, anem amb compte. Això anem una mica ràpid, Són els primers que veguen tot l'estiu, No el veig ja, no pateixis, que Baixen 2 més, que no li fem res. Bueno, però no està per ahí. Us entereu, quan no fem altres, us entereu. Merci. Sí, que està prohibit pujar per baixar per aquí. Deu ser amb moto, no? Collons! Ja, he fotut una patinada, que m'ha salvat. Posar el bailet, Que fan aquells arribant, no? No, Bueno, avall i ja estem tot de baix. Espera que... Espera't, aquells, home. sí, esperem-los, tu. Què t'has pres? Que siga. S'ha agafat o què? I el cul, nano, ara. Pugui tot. Això s'ha de fer de cop. Ja.
anem xops, no? Tu vols xops? Oh, ja de Culiat, xoc, ja. Ja es veu el camí. Ai. Sí, no, aquella sí que fa, no? S'ha tancat el violet, nois! En rampa, Amb el forestal. Eh? Sí, ja ens l'ha fotut, ja. Sí, també us ho he dit. Sí, S'ha de tancar el bailet. sí, en rampa, eh? Amb aigua mola més. Sí. Ja. Ai, hòstia, crec que farem foto. Com poden prohibir de baixar per aquí? Mira. Sí. Bueno, també és bo a fer en aquesta època, no? Després volen que anem tots allà junts, allà a Parc Aventura. Exacte. Bestiar, va. No, però ho dic perquè allà hi ha una càmera, saps? Ja. Ah, ja. Jo també he tingut tentació, eh? No, mira, És de sud, sí, molt estrany. No, cap de l'any. hòstia. Ai, ai, ai. Ai, pues sí, eh? Ai. Hòstia, tu. Bueno, doncs potser sí que li ha anat bé. Vinga, que vagi bé. No la trepitgis, que la tens aquí davant. És aquell colomer, que xulo, Sí, dalt d'aquella casa? sí.
estaven molt més verdes, que aquestes. Sí, a baix era... Això ja és tardor, a baix no. Va, nois, som-hi. Aquí el titola. Oi, hòstia, deixa'm obrir, mireu. Quina olor més ben parida fotia, eh? Sí, allà, fotia olor de Sí, raïm passat. Vinga. Llamo, va. Sí? Va, nois, s'han de dir. Si en algun moment et deixes anar em dius, passo, jo faig un pas. Si fou, ho agraeix, és igual. Anem a veure què tal això de Tremp, no? Veurem. Hi ha hagut un que ha pujat aquí esprintant. D'aquests gavatxos. A fer estrava, sí. Alguna foto i això farem, no? Jo estic filmant. Ah, val. Oh, que estelades. Ni blanca ni vermella, escalades. No, ja està. Ai. M'agrada, aquesta baixada. Hòstia. Ai, prou cansar molt. Ai, fillos, tio.
Allà hi ha les faixanes, allà a la dreta. Una vista cap allà. Però aquests, no? Poder? Oh, tio. Collons. Que guapo, tio. No ho sé. Bueno, ara comença el tros aquell de les pedres, ja, Que guapo, tio. a les roques pelades. Us gravo un tros aquí, tiro endavant amb el mòbil, Vulguis. així de cara. Cansa, eh? Sí, que cansa. Tio, puta, doncs, tio. I mira, no m'ho deixat ni pensar, cabrons. Ai. Els caris gravarà una mica ara baixant aquest tros. Sí que en ruta. Allà n'hi ha un altre, a les faixanes. Joder. Cansa baixar. Pujar no, però baixar. A mi em cansa tot. I aquest parell? Aquests ni s'han esperat, aquests avall, sac. Digue. Ale! Sí! Yuhuu! La pedra. A les lloses fliparem. Ai. Jo no m'he fixat, tio. Clar, tio. Joder. És que ara aquí al final em dius, ui, això és molt dret, he pensat, no, tio. Siguin les bassetes, tu. Ah, aquest pont és típic, el banc. Oh!
És guapo, No, vosaltres no, el corriol. Això em recorda en Giovanni Lanscari, al Castell de l'Aró. Foto mítica. Sí, menjant polla. Bé, ens podem fer una foto aquí, Hem de fer una foto aquí perquè... Sí, perquè ja no ens en farem més, em sembla. També et protegeix una mica de la pluja. És que ara fotre lloses, tios... Mira, mira, està ple, tio! Hòstia, està ple! Mare que em va parir, tio! Quina passada! Tinc més gran aquí, sí, que la gent. No porta cistell. Tia puta! Goita, goita allà dalt. Ep.
Està ben posat això, eh? Molt. Home, molt, la veritat. La feina, Home, aquí hi ha feina. Déu-n'hi-do, eh? Com baix el tren? I nois, hem de posar les bambes i tornem a pujar a buscar bolets. Els vist, els rovellons que hi havia. Què vols que digui? Hi havia una escampada, tio. Sí. No, per mi sí, eh? Sí. No, però n'hi havia molts. Allà haguéssim omplert el cistern aquell tros, Home, Aquest mateix? Brutal, Pep? On hem començat? Fots una... Sí, home, sí, aquí, collons, si et fots mal, clar que et fots mal. Per això que jo m'he vingut cap aquí ja sense voler-ho. Sí, ten tendència a dir, si haig de caure... Si haig de caure, que caigui aquí, oi? Que és més tou. No. Home, és més fenot això, eh? Home, aquí et fots una bona mastà. Puta, tio. És que és això, eh? I més clar, si... Com que també aquí vens d'una pujada, no vas molt ràpid... Però és que a més aquí et veus desemparat, que dius, collons, és que no hi ha res. Te'n vas a baix. Jo estava com col·lapsat ja, eh? Sí, jo també. És que anava passant els metres i dic, collons, cada cop és pitjor això. Jo crec que aquí m'ha passat això, de dir, mira, tio, em tiro cap aquí, aquest costat i... Perquè no sabia, no tenia collons d'aixecar el cap per veure el que quedava. Aquest punt d'aquí és molt... Aquest punt d'aquí és que és molt estret, perquè et ve un giro i la roda de darrere no passa pel mateix lloc que la roda de davant. has d'enfilar la roda de davant una mica allà dalt. No, per això jo aquí, no sé, hi ha hagut algú que ha dit, passa per aquí. Tu ja et veies així. Hòstia, no, perquè vas molt a poc i també, si no pots pedalar, aquí has d'anar fent tot, deixant anar i anar tirant avall. Estava bé, de l'argila estava bé. Oh. Doncs i tant. Aquí se't fot una capeta una mica molla. Tira, fins a aquell tros, aquell és el que dic, collons. Uah, tio. Ja m'ha
situant, ja m'estic... No anirem mai més. Silenci, l'única vital no soy jo. Déu-n'hi-do, tio, No anirem més a... Però aquí és més ample, Us hi fixeu? Com aquí? Bueno, sí, és ample. Però aquí vens de baixada, recte, vens de baixada. Sí, però jo aquell tros d'allà m'he collonit. Quina la baixada? És bestial, Aquí dalt, aquí davant. Bueno, aquest sí. És bestial. Això què és? Una blava? Una vermella? No, negra. Home, Aquí és blanc o negre. Aquí te'n vas, nano? mira, hòstia, aquí fots una bona sotragada. Te'n vas? Home, aquest tros... Aquí és on jo m'ha vingut. Jo no mirava gaire als costats, jo m'he concentrat molt en seguir la línia. Te'n vas, nano? Fots un salt aquí, No, sort que no ho hem mirat, Si arribem a baixar Aquí. a peu, No, igual no no ho passem. fem. Aquí és, mira, aquí és on m'ha marxat. Sí, aquí es veu... Aquí és on jo dic, hòstia puta! Sí, he vist un lloc. Reconec que és més del que jo em Tira pensava. fins aquí, que ha estat a Toroneta, aquí al final de la baixadeta aquesta. Uah, tio. No, el cor aquí ha anat a... No, una traçada per aquí, Collons, aquesta. Tia, i tant. Sí. Tia, Molt justa aquesta, collons. Molt justa, Però molt llarga, Vols dir que eren nosaltres, això? Però tan a la dreta? Ara, aquesta traçada és d'ara, Però aquí, per exemple, has de venir amb una mica d'empenta, perquè aquí fot tot a pedalar. No pots, tio. Que si et pots a pedalar gaire... Tia puta, tio. Ja mirarem, a veure... No, jo he baixat, clar, he baixat cagat de dir, aquí si vas una mica més ràpid. Sí, bueno. Clar, també... alguna curva. Sí, també no pots fer gaire el tonto. No. Uah, tio. Sí que és negre, Sí. Una mica més ample, Sí que és negre, no? Hòstia, i tant, tio. Hòstia puta, tio. Però era la GoPro, jo miro masses vídeos. Igual no era un dallonsis, no era... Hòstia puta. Mare meva, tio. Home, Això no és aquí no es veuen hòsties de gent. Si arriba a veure la capeta d'argila, nano... Sí, llavors sí que hagués sigut més divertit, Encara estava prou bé. I què són això, 200 metres o...? Sí, com a molt, 200. I 300, no? No, 250 metres, no té més això. Ens heu fet alguna foto de costat? No, jo he fet vídeo des de darrere. Però llàstima que no he gravat la caiguda. Millor. Jo, amb el vídeo que he fet jo potser surt. Aquest tros de curva. Jo aquest tros, sí. Aquest tros de curva, tio, que a més després allà veus que també hi ha forat. No, jo he pensat, hòstia, ara està aquí parat. Ets per aquí, i ara què, tio? I ara que dius, hòstia puta, tio. No tens alternativa de parar aquí. Quan t'has parat aquí, dic, ai, ara com ho salvem, això, perquè no pots parar aquí, tio. Sí, encara heu sort que m'he anat avall, I he deixat la traçada lliure. Sí. Si no muntem un... Com que no estava aquí, Nadal? Jo ho fica primer, No? Aquesta així d'argila, tio. Mira un llac, tio, un estany de les granotes. Un pantànum. De les granotes de Riu d'Arenes. Tortugues. Tàrtol. Els pàtols.